quan va ser escrita la qüestió meridional i fer un petit resum del que podeu trobar en el text de Gramsci. Evidentment, per conèixer el context en detall, doncs, hauríeu de llegir la introducció d'en Joan. I les coses que explicaré molt per sobre són tota una sèrie de coses que trobareu en el text de Gramsci. D'acord? Diem que això serà com una versió breu d'una xerrada que vaig fer a la Pompeu Fabra en el curs que vam organitzar la primavera passada, a Gramsci d'Urgència, que durava una hora i deu. Bueno, no us espanteu perquè serà molt més breu, ¿vale? Però serà una versió breu d'aquella. Aleshores, primer de tot hauríem de dir què és la qüestió meridional. Què s'entén per qüestió meridional? Qüestió meridional és la forma que han tingut els italians de fer referència a l'estat de subdesenvolupament social i econòmic, també polític, de la part sud d'Itàlia respecte a la resta d'Itàlia, sobretot respecte al nord. D'acord? Es parla de qüestió meridional a Itàlia des del 1860 i algo, 1870, més o menys. Es va començar a parlar de qüestió meridional, tot i que la qüestió meridional a Itàlia no neix en aquell moment, però és en aquella època on es comença a parlar i encara avui dia es parla de qüestió meridional. Aleshores, Gramsci el que està fent és fer la seva anàlisi de la qüestió meridional, de per què es dona aquesta situació de subdesenvolupament del sud respecte al nord, i el que fa és fer una proposta, una resposta, una proposta de solució estratègica que, a més, va de la mà de la pròpia estratègia revolucionària del Partit Comunista d'Itàlia. Aleshores, aquí tenim una petita cronologia. Veieu que, bueno, comença en 1920, acaba en 1930. 1926 és el moment en quan Gramsci escriu aquest assaig. L'escriu dies o alguna setmana abans que el fiquin a la presó. Es passarà fins a 1935 a la presó i poc després morirà. Escriu la qüestió meridional entre el setembre i segurament finals d'octubre de 1926 i per aquella època envia una carta en nom del Partit Comunista d'Itàlia al Comitè Central del Partit Comunista de la Unió Soviètica. És una carta molt important, que suposo que el Joan us parlarà després. I, com ha dit també el Carles, tant a la qüestió meridional com en aquesta carta és dels primers escrits de Gramsci on fa servir el concepte d'hegemonia. Hi ha algun text anterior i que no havia tingut difusió on Gramsci parla d'hegemonia. Però aquests són els primers escrits en pes on es parla d'hegemonia. Aleshores, el que vull que us fixeu és, bàsicament, aquí a l'esquerra del tot, 1920, al gener de 1920, he marcat un article que es diu Obrers i camperols, que Gramsci va publicar com a editorial a L'Ordine Nuovo. Aquest és un text que el propi Gramsci cita a l'assaig sobre la qüestió meridional per demostrar que l'estratègia de l'hegemonia del proletariat com a forma de superar el problema italià, la qüestió meridional, és una cosa que ve de lluny en l'àmbit del comunisme turinès, del que Gramsci era un dels màxims representants, no? Del que es coneix com el grup de l'Ordine Nuovo. Un any després d'aquest text, on Gramsci presenta ja de manera molt clara l'estratègia de l'hegemonia del proletariat i la lliga a la qüestió meridional, es funda el Partit Comunista d'Itàlia com a escissió del Partit Socialista d'Itàlia. Gener de 1921. El Partit Comunista d'Itàlia es funda com un conjunt de fraccions comunistes del Partit Socialista Italià, que diguem, va trencar amb el reformisme. I es funda amb el lideratge inicial d'una fracció que es feia dir abstencionista, generalment es fa servir la paraula esquerrista, que era la fracció liderada per Amadeu Bordiga. Amadeu Bordiga i l'esquerrisme, o el que es diu l'esquerra comunista, és allò que Lenin va criticar l'assaig sobre la malaltia infantil del comunisme a l'esquerrisme. Aleshores, tenim una fracció esquerrista que dirigeix el partit des de l'inici, tenim la fracció de Gramsci, la fracció de Palmiro Togliatti i altres, que és una
una fracció del partit de tall leninista, bolxevic. N'hi havia d'altres, però aquestes han estat les principals. Aleshores, des de 1921, gener de 1921, amb la fundació del partit fins al 24 i en certa forma 25-26, el grup de l'Ordine Nuevo el que fa és treballar. És bastant complex el que passa en aquests anys en termes de militància i de política del partit i de friccions internes, però bueno, jo passaré una mica per sobre. Però el que fa el grup de l'Ordine Nuevo és treballar per tal que l'ideari ordinovista, amb l'hegemonia del proletariat com a estratègia fonamental revolucionària, sigui l'estratègia del partit, del conjunt del partit, no només d'aquesta fracció. I el gener de 1926, que teniu aquí apuntat, tercer congrés del Partit Comunista d'Itàlia, és quan l'ideari ordinovista triomfa al partit. Gramsci és elegit secretari general, hi ha unes tesis que es presenten com a document intern, que es coneixen com a tesis de Lió, que són votades per àmplia majoria, de manera que tenim un partit comunista a principis de 1926, que és un partit que segueix les idees que havien defensat els ordinovistes, Gramsci, Tollat, etc., des de 1920, fins i tot abans. Per què us parlo d'això? Perquè és important saber que aquesta qüestió no neix amb l'assaig de la qüestió meridional, ni molt menys, sinó que és una cosa que ja venia allà. Aleshores, a la dreta de 1926 tenim la detenció de Gramsci, tenim dos anys en què Gramsci no pot escriure més que cartes, bàsicament a la família, i alguna més, no pot escriure més que cartes, té prohibit escriure, i en finals de 1928 l'estat italià bàsicament Mussolini li permet escriure uns quaderns de notes que passaran evidentment la censura de la presó, vull dir, no podrà escriure absolutament el que vulgui, i aquest conjunt de notes enorme seran els quaderns de la presó. Aleshores ell comença a escriure els quaderns de la presó el febrer de 1929 i torna a fer servir el concepte d'hegemonia a inicis de 1930. O sigui, des de 1926, des de l'assaig de la qüestió meridional, ja no hi ha cap més referència a l'hegemonia, torna 1930. I dic això perquè és interessant fer un petit esment al concepte d'hegemonia molt ràpid. Jo el que us presentaré és, us divideixo, l'assaig sobre la qüestió meridional en quatre punts fonamentals que em sembla que s'han de destacar. El primer seria aquest, el concepte d'hegemonia, l'aparició del concepte. Perquè el concepte d'hegemonia, l'assaig sobre la qüestió meridional, és un concepte plenament, escrupolosament leninista. És l'estratègia leninista per assolir el poder. És a dir, cal conquerir l'hegemonia, que vol dir fer aliances amb la resta entre classes dominades, el que Gramsci anomenarà els quaderns de la presó classes subalternes, i aquesta aliança entre classes dominades, a més, ha de ser liderada pel proletariat. Això és l'hegemonia, hegemonia del proletariat, com a aliança. El que passa és que a Itàlia la qüestió és que com que el sud té aquest estat de subdesenvolupament econòmic i social i és un sud agrari, fonamentalment, i en canvi el nord, ja des del segle XIX, està començant a industrialitzar-se ràpidament, ciutats com Turí, com Milà, com Gènova, ràpidament es creen pràcticament dues Itàlies. Aleshores, això significa que l'aliança entre proletariat i camperolat, a més, és una aliança entre nord i sud. O adquireix aquests termes, no? Una aliança en termes també regionals o territorials. Aquesta és la primera pàgina dels quaderns de la presó, és una llista de temes que Gramsci fa, de temes que vol tractar, i aquí no es veu evidentment, però un dels temes és la qüestió meridional, perquè ell vol tornar, després d'escriure aquest assaig, vol tornar sobre el tema i ho farà i aprofundirà molt més en la qüestió. No és que el concepte d'hegemonia dels quaderns no sigui leninista, ho és. El que passa és que adquireix una complexitat superior
hi ha tota una sèrie d'idees que Gramsci va aportant al concepte que mai abandona el seu, diguem, el fet de ser el concepte leninista de l'hegemonia. Bé, Gramsci del que ens parla en aquest text és... Hi ha una part molt significativa del text on ens diu què ha fet el grup ordinovista en aquests anys que van des de 1920 més o menys fins a 1926 per fomentar l'assoliment de l'hegemonia del proletariat. Què han fet ells? I ens parla tota una sèrie de coses que ara no entraré, que podeu trobar en el text, però vull destacar algunes perquè us feu una idea. Acció militant i propaganda. No basta només amb això, però una de les coses que Gramsci subratlla és aquesta qüestió de l'acció militant i la propaganda. Què vol dir propaganda? Propaganda vol dir lluitar contra certes idees que les classes dominants han estès pel país i que han arribat a formar part, de certa manera, del sentit comú de les classes dominades. Aquest senyor que teniu aquí és Enrico Ferri, que és un dels, sí, dels més importants deixebles de Cesare de Lombroso, que és bàsicament el pare de la criminologia. Pare de la criminologia i una criminologia que avui dia, diguem que ens podria espantar des del nostre punt de vista actual. Per què? Perquè tant Lombroso com Ferri, posem Ferri aquí perquè Ferri va ser secretari general del Partit Socialista Italià, va ser director del diari del partit, vull dir que no era qualsevol persona, era una persona molt important, i com a representant d'unes idees que estaven molt difoses en el si del socialisme italià cap a finals del 19, principis del 20. Aleshores, Enrico Ferri, per exemple, tenia aquest llibre que es va llegir moltíssim, Socialisme i ciència positiva, on ell presenta tota una sèrie d'idees de tall, per exemple, ell defensa el darwinisme social, ell defensa l'eugenèsia, està plegat de comentaris misògins, homòfobs, qualsevol cosa, tota una sèrie d'opinions personals que en aquella època es justificaven fent servir la paraula ciència. És a dir, la ciència diu, i aquesta és la qüestió que ens interessa, la ciència diu, perquè es fan estudis de mesurament de cranis i coses d'aquest tipus, que la gent del sud és inferior a la del nord. Aquestes idees, que avui dia són aberrants, eren el dia a dia del socialisme italià, de certs dirigents del socialisme italià, molt millor dit, a finals del segle XIX. D'acord? Gramsci ha de lluitar contra això, encara avui dia hi ha aquestes idees circulant pel món, no? Però en aquella època, doncs, estaven molt més presents. Segon personatge que m'agrada destacar és Enrico Corradini, que és un dels fundadors i el primer líder del Partit Nacionalista Italià. Diguem que és el fundador del nacionalisme polític a Itàlia. D'acord? Es funda el Partit Nacionalista Italià, aquest partit, amb l'arribada del feixisme, quedarà integrat al Partit Feixista, i per tant dissol, perquè evidentment un partit nacionalista en un estat feixista no té gaire sentit, tot l'estat ho és. I destaco aquest senyor perquè tenia una teoria, que és la teoria de la nació proletària. Teoria de la nació proletària de Corradini, que després, per exemple, aquí tenim un llibre de Pascoli, que és un dels poetes més importants italians de la història, que ell va acceptar, diu, el que fa és extrapolar els principis de la lluita de classes, de les classes socials a les nacions. Però les nacions enteses des d'un punt de vista de nacionalisme d'extrema dreta, és a dir, Itàlia és una nació proletària perquè hi ha nacions burgeses que l'estan explotant. Quines són aquestes nacions burgeses? Ens diu Corradini, es deia a l'època. Pues, les rivals d'Itàlia per certs territoris que Itàlia volia recuperar i que estaven en poder d'Àustria i d'Alemanya, no? I després vindrà la Primera Guerra Mundial i de més. Això què comporta? Comporta que si Itàlia és una nació proletària, la qüestió de les classes socials té menys rellevància i el que cal és una aliança no entre classes dominades italianes, sinó entre totes les classes d'Itàlia per lluitar contra el burgès, que seria un estat exterior. Aleshores, Gramsci
en una reflexió lligada a uns fets que van passar a Turí a principis del, bueno, durant el bienni roig italià, moment de lluites, diguem, això és una cita de la qüestió meridional, diu, com si estigués parlant novament als sards, ell era sard, Gramsci era de Sardenya, com si estigués parlant un altre cop amb ells, diu, vosaltres esteu a favor d'una aliança amb els proletaris de Turí, per exemple, que són pobres com vosaltres, o esteu per una aliança amb els senyors de Sardenya, que al cap i a la fi el que fan és, que ells tenen al seu torn una aliança amb el, amb la burgesia septentrional i que, per tant, són els que us estan explotant. Bé, això és una qüestió molt important. Tercer personatge és Giovanni Giolitti, que va ser un dels grans dominadors de la política italiana a inicis del segle XX i que va establir una forma de fer política en un estat que es va anomenar l'estat liberal, una forma de fer política que avui nosaltres podem entendre perfectament, per exemple, si faig referència al tamallazo. És a dir, per exemple, poder seduir persones que estan en altres partits per formar conglomerats estranys, no, podem, per exemple, aconseguir que un líder reformista del PSI entri a formar part del govern, això també va passar a França, entri a formar part del govern i que, per tant, les possibilitats del Partit Socialista Italià d'aquell moment de fer cap mena de revolució s'esvaeixin absolutament. I Gramsci, parlant de les polítiques de Giolitti, el que fa és una cosa molt interessant a nivell d'entendre com evolucionarà el concepte d'hegemonia, que és reconèixer que la burgesia, a final del segle XIX, va entendre que amb la força bruta no bastava, amb la policia i l'exèrcit no bastava, i que s'havia de guanyar, tot i que aquí no ho diu, però guanyar en certa manera l'hegemonia del poble, de les classes dominades. Això es diu Gramsci en aquest passatge, que a mi em sembla fonamental, que cal passar de la dictadura simple, de finals del XIX, a una política d'aliances de classe, que vol dir, a base de concessions i a base d'acció propagandística per part de l'Estat, vol dir guanyar-se certes classes i sobretot certs dirigents de certes classes, com per exemple líders reformistes, per reduir al màxim possible la capacitat d'acció revolucionària, per exemple, del proletariat o del camperolat, si estem parlant del nord o del sud d'Itàlia. Aleshores ens diu que hi ha un moment que que la burgesia italiana que domina el país ha de triar. O pacta, entre cometes, amb el proletariat del nord, és a dir, o fa concessions que afluixin una mica el nivell d'efervescència revolucionària del proletariat, o ho fa amb el sud. No ho pot fer amb el nord i amb el sud, perquè això suposa una concessió inadmissible per la burgesia. Ha de triar. I el que ens diu Gramsci és que tria pactar amb els líders del proletariat, desactivant així les capacitats revolucionàries del proletariat. La feina del Partit Comunista és reactivar la capacitat revolucionària del proletariat. Bé, molt breument, també Gramsci fa, tercer punt que em sembla molt important, una anàlisi socioeconòmica del migjorn, de la part sud d'Itàlia. Fonamental. Això també de vegades, quan es tracten aquests temes, quan es parla de estratègia política, de vegades caiem en quedar-nos només en la propaganda, la ideologia, entès en el sentit tradicional, etc. No, no. Cal entendre perfectament quina és l'economia, quina és la societat del territori que estem analitzant i mai serà suficientment profunda aquesta anàlisi. Bàsicament el que Gramsci comprèn és que la part sud d'Itàlia és un terreny fonamentalment agrari, també hi ha alguna indústria, però fonamentalment agrari, sense cohesió interna, i on l'única cohesió que hi ha són certs intel·lectuals que fan com d'enllaç intern de la part sud d'Itàlia. Intel·lectual com a concepte gramscià. Això és una cosa que sempre que fem algun curs o alguna cosa sempre destaquem. Un intel·lectual per Gramsci no és una persona que ve a fer una conferència, que escriu llibres, que llegeix molt o no sé què. No, un intel·lectual és una persona que, primer, permet l'existència d'una societat determinada i d'una certa economia i després que serveix d'organitzador d'aquella societat. Aleshores,
Els quarts de la presó, Gramsci ens dirà que intel·lectual orgànic del capitalisme no és el que escriu un diari fent propaganda a favor de no sé què, no, és l'enginyer de fàbrica, és la persona que fa possible el capitalisme. O les persones, evidentment hauríem d'entrar molt a fons en això. Quan Gramsci parla d'intel·lectual orgànic del proletariat, per exemple, de les classes dominades, i pensa en el partit, està pensant en el rol d'organitzador d'una societat futura, però sempre entès des d'aquest punt de vista. I arribem així al quart i últim punt, que és la qüestió dels intel·lectuals, que us he dit, que ocuparà moltíssimes pàgines dels quaderns de la presó, d'una manera o d'una altra. I Gramsci ens presenta aquí diverses figures, jo destacaré aquesta. Aquest noi es deia Piero Gobetti, va morir molt jove, 26 anys, després de rebre un parell de pallisses per part d'esquadres feixistes, va morir a l'exili a París. Aquest noi va començar molt jove a escriure, va fundar diaris abans de ser major d'edat, i va començar a escriure des d'un perfil purament liberal, d'un perfil liberal. A poc a poc, ell era de Turí, vivia a Turí i escrivia a Turí, a poc, a través del coneixement del que estava passant a Turí durant anys de vagues, d'accions subversives i de més, del que s'anomena el Bienni Roig, Gobetti va anar adquirint un perfil que s'ha anomenat d'obrerisme liberal. És a dir, liberal sí, però molt proper a la causa obrera i a la causa de les classes dominades. I Gramsci destaca, ell de fet va treballar a l'Ordine Nuovo, el diari de Gramsci Togliatti, i era tenir una relació excel·lent amb Gramsci, i Gramsci ens destaca la figura de Gobetti per una qüestió molt simple. Ell ens diu en aquesta cita que he posat que Gobetti no era comunista, diu aquí, no era comunista i segurament mai hauria estat comunista, no ho sabem perquè va morir molt jove. Però la qüestió és que no sent comunista, però estant proper a la causa del Partit Comunista d'Itàlia, tenia una capacitat que no tenen normalment els intel·lectuals comunistes, que és la de servir d'enllaç amb certes forces, diu Gramsci, amb intel·lectuals d'esquerres, que permeten ampliar la capacitat d'acció i construir connexions en una societat, sobretot la del sud, que com he dit era un gran bloc agrari que no tenia cohesió interna. Per descomptat, Gramsci aprofundirà molt més en totes aquestes qüestions als quaderns de la presó, però aquest llibre, aquest text de Gramsci sobre la qüestió meridional, és de fet com el pas previ, la introducció que s'hauria de fer per després llegir els quaderns de la presó. I amb això, doncs, jo crec que està explicat molt ràpidament el context i el text d'allò. Molt bé.